Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Artificis Pirotècnics són els protagonistes en este magazín d'avui ací a Telesafor. Molt bona vesprada. Ens hem traslladat fins a la tenda, la botiga de Pirotècnia L'Albà, ubicada en el polígon industrial del Real de Gandia. Per què hem vingut ací? Perquè ens volem interessar per este sector. Es poden imaginar que la crisi sanitària amb la Covid-19 també ha afectat i de ple directament a este sector, amb la suspensió de grans festes com puguen ser les falles, també les festes dels pobles, les festes patronals. Això ha suposat reduir considerablement la venda de material pirotècnic, però està alçant el cap i continuen oferint-nos, com pugui ser Pirotècnia L'Albà, en este catàleg, per exemple, es mostrem, n'hi ha diferents combinacions de combos, estruenos, terremotos, no poden faltar, també tenim altres ofertes que s'oferís Pirotècnia L'Albà, els papiros, les traques, bengales, bombetes, efectes terra, candeles, és a dir, efectes volants. Tenim una àmplia varietat en la qual triar, i això sí, per a totes les edats, però sempre a les mesures de seguretat. Així és que nosaltres anem a endinsar-nos en aquesta tenda, passem per ací, perquè volem conèixer tota l'oferta i com afecta la crisi sanitària a aquest sector. I amb nosaltres l'encarregat responsable d'aquesta tenda del Real de Gandia, Javier García. Javier, bona vesprada. Bona vesprada. Jo, des del 2006 esteu ací en el Real de Gandia? Efectivament, des del 2006 portem ací en travessera de Albaida, ací en el Real de Gandia. I tu estàs des del principi? Jo estic ací encarregat des del principi, sí. I esta va ser la primera botiga que Pirotècnia L'Albà va obrir en la Safor, veritat? Sí, correcte, correcte. Bueno, és l'única que n'hi ha. Ja n'hi ha més expandides per la zona de Levant, però per tota Espanya. N'hi ha 40 tendes. 40 botigues de Pirotècnia L'Albà en tota Espanya? En tota Espanya, sí senyor. Deia jo, esteu ara alçat del cap com aquell que diu després d'esta crisi sanitària o encara es pot dir que esteu alçat del cap? Encara és pront, però estem maquinant per poder eixir avant, perquè això és molt difícil. Donar compte que des de falles, que ens van confinar el dia 13, és quan començava la feina realment, la setmana bona de falles, i ens va destrossar totalment. Tot el planning anual ens ho va destrossar. Després donar compte també que, clar, s'han suspès tots els actes de festes de pobles, bodes, comunions, o sigui, clar, això... I bé, de moment estem intentant alçar el cap mitjançant per televisió, per redes socials, estem intentant moure'ns en aquest aspecte, clar. I a més, veiem en aquest fullet d'ací que, per exemple, també una bona manera de treure el cap és les ofertes, que les podem trobar totes i estan totes ací i són molt atractives. Correcte. Mira, nosaltres la manera que tenim de treballar és més o menys, quan més agarres, més econòmic t'eix. Correcte. Per exemple, ací tens el xinè de tota la vida, l'americanet, que se diu l'americano, que tens una caixa per 1,5 €, però després tens l'oferta de 4x3. I després, conforme agarres, més econòmic. Per exemple, 30 caixes tens ahí. Conforme agarres, més barat. I veiem ací també ofertón truenos, 3,95. Sí, ahí tens una caixeta de cada, perquè si te dones compte, una són 2 €, l'altra 0,80, tal. Clar, que si m'agarren les 4 t'eix més econòmic. La gent sol aprofitar aquestes ofertes? Sí, sí, per supost, sí, clar. La gent intenta agarrar-les el més... Clar, perquè al eixir més econòmic,
pues la gente agarra esos productos. Claro. Vale la pena aprovechar. Deies tú, Javier, que estás desde el principio, desde el 2006, más de 40 botigues en toda España. ¿Cómo has visto desde el 2006 fins ara, este parant de 14 años que esteu así? Cada vegada supose que estem parant un sector que va ampliant el producte, cada vegada és més divers, hi ha més varietat, la gent cada vegada compra més, venen més en família. Jo no sé un poc la evolució en quant a la venda d'ací de Pirotècnia del Vall. Bueno, no estava tan de moda el tirar coets fa uns anys. Ara la gent s'ha tirat més, sobretot en falles, en èpoques de falles i tal, la gent deixa al carrer i a tirar quatre tronets, quatre coses que roden, colorets, més pels nanos que són els que més ho disfruten, clar. I parlant de nanos, bueno, ara farem un repàs de tot aquest mostrador que teniu ací. Hem de dir que realment vos agraïm que es deixeu passar ací a aquest espai que està reservat, però ací anem amb cura perquè estem en un espai que heu de complir moltes normes de seguretat en tipus de material pirotècnic i això cal complir-ho a rajatabla. Sí, sí, correcte. Així tenim unes mesures de seguretat molt restrictives, clar. És el que n'hi ha, no pots eixir-te d'elles. I jo suposo que conforme han passat els anys, aquestes mesures de seguretat que heu de complir per la perillositat del tipus de material que manipuleu han d'anar cada vegada sent més detallades, més concretes. Sí, n'hi ha més restriccions, hi ha més mesures de seguretat més àmplies, o sigui, està tot molt quadrat, o sigui, ha de ser així. Sí, sí, correcte, són normes que has de complir-les. Bueno, el que deia Javier, ara veurem esta per a diverses mostres, perquè el llistat és infinit, podríem dir, i molt atractiu, però abans jo voldria, Javier, que parlarem, pel que diem de la seguretat i que cada vegada hi ha més gent que ve ací a comprar, anem a veure en esta mateixa. Així tenim el catàleg. Sí. Veiem que cada producte té un color, així veiem el blau, així veiem el taronja, n'hi ha més colors. Això ve a dir que així està el catàleg. Correcte. Codi de colors, ens expliques? Sí, mira, tens els productes que són de color verd, vale, que són xiquets de majors de 12 anys, correcte? Anem a agafar sí. Si vols. Sí, mira. Veus, per exemple, així tens les bengaletes, les bombetes, vale? Tens sonrises, que fa flash, això que fa una traqueta i xispeta, les crispites, vale? Tot això són per majors de 12 anys. Així està, el verd per major de 12 anys. Correcte, després ja tens el blau, vale? Que ja és per majors de 16 anys, correcte? Ahí teniu, per exemple, l'estrella, els tanques, n'hi ha veus, efectes volantes també, pues la majoria són blaus, vale? Són majors de 16 anys, clar, que això ja vola, ja un xiquet de 12 anys, pues, ja és més difícil. I després ja tenim, veus, el taronja, vale? Que és per majors de 18 anys, ahí ja són pues, els trons grans, veus, tots els trons grans. El megaboom, el nom ja ho diu, que ha de ser prou... Sí, sí, això és prou contundent, pega prou fort i està molt bé, té tres efectes, això està molt bé. Les traques també, clar, per supost, tot això són per majors de 18 anys, clar, ja són artículos que no poden manipular els xiquets, clar. I ja per últim el roig, que són ja major de 18 anys. Sí, també, això són artículos, veus com el fum. Tot això que està ficant-se ara de moda també, per les bodes, per als fotògrafos, reportatges, està molt bé. Veus, són, pues, tira fum en agressivitat, ve a durar un minut, vale? I està molt bé, està per reportatges de bodes i tot això, i vídeos de musicals i tot això, està gastant tota la gent, està gastant tot prou. Antorxa de fum, bé, és un dels productes més novedosos? Sí, sí, el tenim de fa poquet i està tirant prou bé, per això, perquè reportatges de vídeos i tal, està prou bé. Bueno, no sé si els sembla, tenim ací tot el ventall de productes que teniu, ací la botiga de Pirotècnia del Vall, el Real de Gandia, en el polígon industrial del Real de Gandia. Bueno, varietat absoluta, ací uno té que vindre la cosa molt clara, o també t'has vist la situació, Javier, de dir, bueno, vinc el meu fill, no tinc ni idea
de lo que pot usar i el meu fill no sap el que vol. Vale. Això dius, pues mira, tria de la parar o tu també aconsellis. No, així estem per aconsellar i estem per que la gent agarri els productes més necessaris per la gent, clar. Vale. De totes maneres, en Falles tenim un welcome fora en la porta que el que fa és anar assessorant-te. Perquè quan vingues ja ho tingues clar, demanes i te'n vagis. Perquè vaig a rodat, perquè clar, en Falles ve molta gent, entonces necessitem que la gent vagi fluït. Vamos. Entre ja per el producte concret i... Correcte. Perquè, clar, en Falles deies tu, feu algun horari especial? Sí, per supost, en Falles estem de 10 del matí a 9 de la nit, ininterrumpidament. La setmana de Falles i tal, o des del dia 12 o 13, ja estem ininterrumpidament des de les 10 del matí fins a les 9 de la nit. Estem parlant a tota hora de Falles, és la festa més forta per al vostre sector? Correcte, sí. I després, jo no sé, Carnestoltes, també es nota, o n'hi ha alguna altra... Quina estaria en el número 2 del rànquing? Primera Falles? Bueno, després està el mes d'agost, que és molt bo, per les festes dels pobles, bodes, que es casa molta gent en agost, sí. Però és un mes prou factible. O sigui, que en agost, principi de vacances, ni un... Res. No, la tenda no se tanca, ¿vale? La tenda està oberta tot l'any. Vale. Ara sí, anem. Per exemple, jo no sé, a mi em crida l'atenció, dèiem, és molt visual. Clar. Esta, per exemple, jo no sé si, en principi jo no puc tocar, però per exemple, este és que està enfocat el nostre company Paco, això què és? Són veles de cumpleaños, vale? Això ho fiques en la tarta, si veieu les pates, de les pates, sí, ho claves en la tarta i s'obri. La que és la copa, o en aquest cas també està la flor, s'obri la flor, es comença a rodar i fa les llumetes de veles, com la vela tradicional, però va moguent-se, està molt... Veiem així que és la secció d'aniversaris, perquè així estan també les bengales, que és enumerades, no? Correcte, sí, això és la típica bengala de sempre, que seria el palo, però en numerets. Correcte. Bueno, després que comentem del colorit, no? És total... Te comento, perquè ho tenim seleccionat per zones, veus? Les dues estanteries de dalt són tot bateries, que són els castells de focs, que es pugen a dalt al cel i te fan la palmereta, el colorit i tal. Després, en la tercera estanteria, majoritàriament tenim d'ahir per allà fins al final... Aquesta d'ací. Tot això d'ahir són fontetes, les fontetes de colors, això es queda en terra plantat, no es meneja del puesto i va fent llumetes, correcte? Va fent colorets, cada una fa una història diferent, per supost. Després, si te fiques per ahir, tenim aquesta secció d'ací, que és tot el de, més o menys, tot el que vola, tots són efectes volantes, abelletes, parapentes, que cauen paracaïdes, mini-huracanes i huracanes que pugen per quedar rodant, Després, per exemple, en aquesta secció d'ací tenim, a part d'allí tenim les bombetes i tot això és de soroll. Tot és la zona de soroll, de tronets infantils. I després a mi el que més se sona són estos, que jo crec que són els de tota la vida. Estes són les traques, és l'americanet, el xiner de tota la vida, però en traca, va tot junt. Això ho enxufes, o sigui, li lleves el plàstic, per supost, li lleves el plàstic i fa una traqueta, tac, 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 tac. A veure, tenim les traques també, o sigui, ho tenim tots ben ficat en l'estanteria, clar, per seccions, vamos. Jo no sé, bueno, n'hi ha uns quants, jo no sé, este m'ha quedat l'atenció, Fuente Dulce Música. Sí, això fa sorollet, fa la llumeta i va xiulant, va fent sorollet, com si estigués fent alguna cosa de musiqueta. Ja t'he dit que les fonts cada una també fa una història diferent. En un format diferent, en un disseny diferent. Sí, unes fan uns colorets i altres fan unes altres. Perquè així també tenim, per exemple, parlant de... Esto també és font, no? Sí. Però huevos, con fuente de colores. És, mira, pues com el següent, la cistelleta del següent del supermercat, vale? Correcte, són uns següents que tu els enxufes i fa una llumeta també de xispetes en colorets i tal. És un format diferent, ja són oués, ja no són, veus com, és distint. Així també tenim, doncs mira, tenim, estos mesos ara tenim la secció Oulet, correcte, que són uns productes, estos que vegueu ací, que estan en ofertes.
Clar, és perquè la gent ho aprofite. Clar. Que val la pena. Estos dos, per exemple, valien, crec que són 12 i 15 euros. S'han baixat a aquest preu. Una rebaixa de més del 50%, sí, sí. Val la pena aprofitar. Correcte, correcte. Per això ho han ficat ahí en la secció, pues, perquè la gent la puga aprofitar. També crida molt l'atenció, a banda del colorit, és el disseny, perquè, per exemple, veiem aquestes fonts, que el format en el qual estan col·locats, per exemple, Fuente Tarot, el color de Talassa, Imperial, la rosa, és a dir, són molt cridaners, perquè això també té que entrar per l'ull al més menut. Sí, efectivament, ho fem així perquè cride l'atenció. I així, el Superturbo, clar, que també estan els cotxes. Cotxes, sí, tenim... veus, que això tira pa cavant, pa carrere, va fent xulits, va fent colorets, està molt xulo. El Superturbo està molt xulo, també. Sí, és un producte molt... Bueno, veiem també així el Trueno Ofertón Valenciano, la caixa. Correcte, mira, això són, com podeu veure, són 64 trons, vale? Bueno, n'hi ha de diverses mides, ¿vale? És una mescla que té diverses mides. Tenim del número 4, tenim 28 trons, i després tenim del 6, del 8 i del 10, que són 12 unitats per cada. Per tant, portes 64 trons, clar, al preu de 30 euros. Està més que bé. Jo no sé, Javier, de tot el que estem veient, si anarem a lo més originari, a lo més tradicional, el que des de fa molts anys és el que més busca la gent, o el primer que va eixir, anem per qüestions. De lo més antic, per dir-ho d'alguna manera, què podríem dir que és? El més antic podríem agarrar l'americà, que és el xiner de tota la vida. Que són estos d'ací que havien dit. Sí, correcte, si tens, van sent en la caixa, correcte, i és el petardet bàsic de xiquets, és el que més solen agarrar. Sí, i la diferència entre ese i estos d'ací que posa petardos de Xina... Si voleu, així tenim un mostrari. Ah, claro, sí. Veus, mira. Pues així tenim un mostrari. Perfecte. Veus, en tots els trons. I com estàvem parlant antes de la catalogació, veus? La zona blava, que és per major de 16 anys, tenim carpa per escala. Tenim el lince, que és el més menudet, hasta el valencianet. Vale, hasta ahí poden tirar els xiquets de major de 16 anys, correcte? Mm. Això, el que t'acaba de mostrar és l'americà, sí. És vamos, el que tenen el xinès de tota la vida, sí, correcte? Sí, sí. I després ja ens passem així, que és la zona de majors de 18 anys. Clar, això ja imposen. Els trons forts, correcte. Ahí tenim de totes les mides. I el que estava dient jo del tron ofertón eixe, veus, tens del 4, del 6, del 8 i del 10, el que estàvem comentant, és la mescla, la barreja eixa de... Sí. Jo suposo que això, tenint complint les normes de seguretat, no fent el burro que diem en valencià, no suposa cap de perill, és a dir, tu trau el foc, enxufa la metxa i aparta't, que no hi ha problema. Correcte, el tro teòricament, clar, se té que deixar en terra i enxufar-ho de terra, claro. I ja t'alejes. No sé si algú, jo per exemple, si enxufa algun tro o algun cuet i falla la metxa, el consell és deixar-lo, eliminar-lo, no apures a tornar a encendre. No, això és un perill. Això, si no funciona, deixeu estar. Ah, perfecte. Bueno, veiem que hi ha molta varietat, dèiem, que comenceu a traure el cap, però cregueu que haurà de passar un poc més de temps per a que torni a recuperar-se la normalitat? Estem intentant recuperar nosaltres a base d'això, el que estava dient, per redes socials, per ràdio, per televisió, manejant nosaltres des d'ací també de la tenda, cridant a gent, a antics clients o fer clients nous, clar, n'hi ha que manejar-se perquè aquest sector s'ha quedat molt afectat, la veritat que sí, que ens ha quedat clavats. Sí. I a més, clar, esa incertesa de què passarà, perquè tampoc sabem l'any que ve, si tornaran a recuperar-se totes les celebracions o no. Això també deixa un home encara més preocupat. Estem en el dubte encara, clar, saber si n'hi hauran falles si festes dels pobles encara continuaran fent-se, en quines medides de seguretat les faran, si es podran tirar coets o no. Les bodes, a veure també el mateix, i comunions, sí. No se sap, encara estem en la duda. Javier, ja per anar acabant aquesta xerraeta, t'agraïm molt que s'hagi obert les portes i que es deixis entrar a este raconet, sempre en seguretat. Hem vist el més antic. Sí.
el més novedós, quin podria ser? O els, alguns dels més novedosos, perquè suposo que n'hi haurà més d'un. Sí, sí, tenim prou novetats, tenim bateries noves, val? Tenim trons com este. Este fa poquet que el tenim, este és un bon tro, eh? Ara el veureu. Senyor Trueno, el tamany significa que té potència. Correcte, correcte. Sí, sí, a la vista està que aquest és un tro prou consistent. Trueno Thor és el nom d'aquest tro. Jo no sé, algun nom més que poguera ser... Qüestió de fontetes novedoses, tenim esta, per exemple, la Talassa, la Rosa, i bateries noves també tenim. De fa un anyet o dos anyets tenim la Pònia, a Tòquio, sí, tenim... De tant en quant anem innovant, anem, sí, canviant. Hi ha que anar actualitzant-se per no quedar-se enrere. I ja l'última pregunta. Sí. Quin és el més venut? O qui són els més venuts? Qui tindria l'estat... Podria dir-te mil articles, però clar, segons l'època que siga, segons falles o segons... Ara, per exemple, en aquesta època el que més se ven són els traques i castells, pavodes i comunions, clar, i tal. Però tenia infantil també se vendria ara si en hagueren festes de pobles, però com no han hagut, pues, doncs han tirat més aquesta època última de traques i bateries, clar. Bueno, siga el que siga, per a la celebració que siga, que tinguem prevista així en la botiga del polígon del Real de Candidat, però tenia l'Albà, trobem, perquè clar, si no trobem a Sella, no trobem en cap d'allò. No, allà tenda més propeta d'ací per la Safor no n'hi ha. Et refereix també quant a varietat de producte, sí, que ací, ací podem trobar tot el que hi ha al mercat. Sí, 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 tenim tota la varietat de coses, de, ja t'he dit, des de traques, forts, bateries, tenim de tot, o sea, la gent, el que vulgui, ho té així. Sí, és compra segura. Per cert, no hem dit, estàvem parlant abans de la classificació per colors, sí, per edats. Això és la manipulació, perquè per a vindre a comprar, menors de 18 anys, menors d'edat, han d'anar acompanyats d'un adult, per a comprar. Correcte, correcte. Per a comprar, si ve un xiquet de 16 anys per la porta soles, no pot entrar. Clar. Perfecte. Com deien, compra segura. Pues Javier García, moltíssimes gràcies. Com a encarregat d'esta botiga de Pirotècnia l'Albà i en el Real de Gandia, ha estat un plaer. Es nota que són 14 anys d'experiència, d'evolució en este sector. Gràcies. I enhorabona, perquè també es nota que disfrutes i coneixes de cap a peus este negoci. Gràcies. A vosaltres, molt encantat. Bueno, pues ja veuen, així estava tota la varietat, estava allà, està la varietat de material pirotècnic que nosaltres volíem mostrar-los, perquè ja veuen que també ha afectat al sector de la pirotècnia, com pugui ser Pirotècnia l'Albà, tota aquesta crisi sanitària amb la suspensió de diferents celebracions, esdeveniments, festes, des de les falles fins ara passant per totes les festes patronals dels pobles. I des d'ací, des de Pirotècnia l'Albà, posem el punt i final d'aquest magazín. Gràcies per la seva atenció i recorden que disposen de la pàgina web telesafor.com on poden recuperar tots els programes que desitgen. Gràcies i fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.